Hola i benvinguts a Apple Droid. Avui us portem un vídeo de certes dimensions. Avui us portem l'anàlisi del Samsung Galaxy Note 4. Aquest dispositiu va marcar un abans i després en el que fa a la història dels smartphones, ja que va presentar un dispositiu de més de 5 polzades, i després de molt criticar-ho totes les marques, fins i tot Apple, han decidit presentar un dispositiu d'aquestes polzades. Per tant, Samsung va tindre sort, va apostar per una cosa que ningú hi creia i ara és una tendència. Una tendència que fins i tot Google ha dit que els phablets, com s'acostumen a dir els dispositius de més de 5 polzades, són dispositius que enamoren, que la gent encara ho sap, però enamoren. Bé, enamoren depèn. Si tens una gran butxaca sí que t'enamoren, si no et molesten. Avui us portem el Samsung Galaxy Note 4, que és un dispositiu que, com podeu veure, és gran, quasi com el meu cap, que és gran de per si. La pantalla és de, si no m'equivoco, 5,7 polzades, amb resolució 4 HD, té el sensor d'empremtes digitals, que funciona passant el dit per sobre, com podeu veure. A vegades falla una mica, ara em deixarà bé, veus? Falla una miqueta. Ara sí. Bé, és molt diferent al de l'iPhone, que a l'iPhone fiques el ditet i està desbloquejat. Aquest l'has d'arrastrar i potser és una mica més difícil d'aprendre la manera, que després tots dos funcionen perfectament, l'únic que si estàs acostumat a un i agafes l'altre dius potser d'una altra manera funcionaria millor pels usuaris. Bé, com podeu veure, la pantalla és simplement espectacular, està catalogada com una de les millors pantalles del mercat, fins a la data, perquè després arriben els fabricants que treuen millors pantalles. Té la càmera aquí dalt, la qual ens permet, gràcies al software de Samsung, a fer selfies panoràmics, o sigui, podem agafar tota la gent de la taula, per exemple aquesta taula que és una mica gran, si fóssim tots i cabríem tots al selfie. Després té els diferents sensors aquí dalt al costat de l'altaveu per les trucades. Té el botó ja conegut de Samsung, que no el treu mai dels seus dispositius, el botó de la multitasca i el botó d'enrere. Després teniu la interfície, que ja és la típica de Samsung que tots estem acostumats a veure, i té el gran secret i el gran triomf d'aquest Samsung, que Samsung promociona el Galaxy Note 4 com a vuelve a escribir, amb aquest llapis que podem trobar amagat a aquesta part del dispositiu. Podem fer el que vulguem, per exemple, si funciona, si escrivim per exemple el meu número de telèfon, el qual no veureu bé perquè no l'escriuré del tot, i l'intentem transformar, ens deixa escollir entre diferents, si volem trucar, si volem guardar, si volem enviar per correu, nosaltres el volem guardar, i ell sol transforma el número del telèfon. Això ho feia el Samsung Galaxy Note 3, l'únic que ara ho han perfeccionat, han afegit més funcions, i segurament el Galaxy Note no és només un dispositiu que veiem i ja està, com qualsevol altre que tinguem. Aquest té un paquet d'aplicacions que per qui el fa servir és molt bo i està enfocat, podem dir, a certes persones. O sigui, si vols un phablet sí que et pots agafar Galaxy Note 4, però potser és més per a professionals, per a persones que de veritat faran servir les funcions que ens ofereix. A la part de darrere podem trobar la càmera de 16 megapíxels firmada per Sony, el flash LED aquí, i el sensor del ritme cardíac i d'una altra cosa que ara mateix diria una barbaritat si és, no sé, jo els hi vaig preguntar si podien fer que detectés l'èbola, ja que tot ho fiquen als dispositius. Fa unes fotos simplement espectaculars, ja us les ficaré a l'anàlisi del blog. Després, si ens fem selfies, aquest mòbil amb el sensor de darrere, si fiquem el ditet aquí darrere, s'il·luminarà i ens fa la foto sense apretar cap tipus de botó. Està molt bé, són petits detalls que de tant en tant proves i dius, ostres, surt bé. Aquí tenim l'altaveu, on podem veure que queda molt ben combinat amb el llapis. El llapis aquí, que fa un soroll cada cop que el fiquem i el traiem. I ens trobem amb la bateria de 3.000... A veure si ho trobo, que ara no me'n recordo. Ara no me'n recordo. 3.200 mAh, crec, segurament sí.
Aquí veieu la part de darrere del dispositiu, la bateria, mira, aquí ho deu dir, 3220 mAh, la microSIM i aquí la microSD. Per ficar la microSIM hem de treure la bateria, per tant, si acostumeu a canviar de microSIM o de SIM o de com li vulgueu dir, l'heu de treure cada vegada. I la microSD ja no cal, ja no hem de treure la bateria, està col·locada aquí dalt i sense cap tipus de problema. La diferència que els vaig preguntar va ser el Galaxy Note 3 portava micro USB 3.0, que era una mica més gran que aquest d'aquí, i a la versió següent, a la nova, la del Galaxy Note 4, veiem que torna a portar el de sèrie, el que porten tots els dispositius. Per què? Segons ells no s'ha adaptat com ells volien al mercat i han decidit tornar enrere perquè tots els components anaven a la part amb aquest connector. Més cosetes. Té un paquet d'aplicacions molt bo. Samsung promociona molt el dispositiu, però també el promociona molt amb les aplicacions que ha regalat a través de la seva botiga, la qual la podem trobar dintre el mòbil. Té la supercàrrega ràpida, que si sou d'aquests que, com em va dir el promotor, si aneu a casa, feu un snack, us dutxeu i això, en 15 minuts teniu el 50% del dispositiu carregat. Ho hem provat i funciona molt bé, perquè si surts de festa un dissabte i has treballat tot el dia, és un punt a favor. I el Samsung Galaxy Note 4 és un dispositiu que recomanaríem a tots si no teniu el Samsung Galaxy Note 3. Si disposeu del Note 3, espereu-vos, el canvi és bo, té coses que el Note 3 no té, però tampoc cal abusar, o sigui, són 750 euros que val el dispositiu. Sí, tots els dispositius, cada any ens presenten nous dispositius que valen el mateix i estem bojos per la tecnologia, però potser no cal. Us l'analitzarem en detall en text al blog, trobareu les fotografies fetes amb el dispositiu, els vídeos, tot, i sempre en català. Us deixem amb el Galaxy Note 4 i properament tindreu més dispositius. Moltes gràcies i visca Catalunya!